Des d'aquest dilluns, els jutges i dos agents de la policia local de Vilaseca van apallissar un home el 2013 i si el cap del cos ho van cobrir. Tots tres s'asseuen al banc dels acusats processats pels delictes d'assassinat en grau de temptativa, permetre tortures greus, falsedat documental i encobriment. La primera jornada ha estat marcada per la declaració de la víctima que ha reconegut recordar ben poc d'aquella festa a la discoteca Patxà amb final fatídic. Segons el fiscal, aquest home va ser expulsat del local d'oci per haver donat una bufetada a una noia, parella d'un expolicia local. Alguns testimonis han explicat a la vista que abans l'individu havia fet tocaments a una altra dona. Els policies acusats de l'agressió haurien trobat la víctima ja a l'exterior de la discoteca amb evidents símptomes d'embriaguesa. Se'l van endur a una zona allunyada, el van colpejar brutalment i el van deixar malferit a un espai poc transitat. En la declaració al jutjat, el denunciant ha assegurat que només recorda despertar-se davant l'apartament on residia a Salou, cosa que no quadra amb l'escrit del Ministeri Públic, i que ell no sabia què li havia passat. Tenia la impressió que havia estat atropellat, com va constar a la baixa laboral. Porque en ese momento era lo que yo pensaba, que me habían atropellado, porque no tenía ni idea de lo que había pasado en ese momento. La seva percepció, però, va canviar quan va rebre un anònim al seu domicili de Lleida, on s'indicava quins agents l'havien agredit. Y en el buzón me encontré un anónimo con un sobre transparente que decía que los daños que había recibido habían sido consecuencia del policía tal tal con el número de placa tal, policía tal tal con el número de placa tal, pues bueno, que habían sido ellos los causantes de los daños que yo había recibido. La resta de declarants del primer dia de judici, tots testimonis, també han destacat per recordar ben poc d'aquella nit de fa 10 anys. Dijous arribarà el torn dels acusats, que s'enfronten a penes de 20 anys de presó i 7 i mig en el cas de l'excap de la policia. Els seus advocats havien demanat la nul·litat de la investigació per irregularitats i imparcialitat del jutge instructor, però el tribunal ha desestimat les peticions.